Mira, abans que m'expliquis, Isabel, avui tindrem ajuda a la consulta, ¿vale? Tindrem aquest transcriptor de veu que ens ajudarà a que jo centri més la meva consulta amb tu, mirant-nos més cara a cara, que tindrem més comunicació i tot el que m'expliquis tu, sobretot la teva salut, anirà directament abocat a la teva història clínica. Te sembla bé? Doncs me sembla. Sí? Quan parla amb algú t'agrada veure'l, perquè parlar i no veure-li la cara a la persona no saps quin efecte li ha fet amb ella o si m'ha sentit. Ens permet guanyar temps a l'hora d'explorar el pacient, de saber com està, o sigui, ens ajuda més a centrar-nos en el cara a cara, en la comunicació facial, que és important a l'hora de les visites. Ens estalvia temps a l'hora d'escriure, que ens treu molt de temps a la consulta en el nostre dia a dia.